Li vull agrair al president de la Federació Balear, Miquel Bestart, vicepresident de l'Espanyola, que mos hagi rebut avui aquí a casa seva, a la Federació. Per què? Perquè ja ha arrencat el futbol autonòmic, i jo no sé si... jo en havia tingut moltes, jo segur que vostès també en varen tenir moltes de dubtes, que això pogués arrencar de qualque dia. Ha arrencat, president, gràcies per rebre'ns a casa seva. Vostè devia tenir dubtes també de que poguéssim arrencar i ara que és una realitat, o no? Sí, home, dubtes n'han tingut sempre, no nosaltres, tothom, perquè hi ha hagut aquesta incertesa que avui una cosa ha estat blanca, avui demà ha estat verd i passat demà de vermell, i lògicament era molt difícil es poder prevenir, es poder anar fent coses de cara en seguretat. Ara bé, jo considero que hi hem de començar, segur, d'una forma o de l'altra, perquè no se pot deixar el futbol és bo per la salut, és bo per la població, és molt bo per tothom, hi ha molta gent que hi està molt implicada, i sobretot nosaltres tenim 30.000 afiliats, la majoria nins, i no poder participar, no poder jugar, encara que sigui competint d'una forma o de l'altra, era jo crec una necessitat, i la veritat és que ara estic content, i content perquè ja podem començar. No se corre un risc, president, que el futbol de tercera divisió i altres categories sense la burbuja aquesta famosa dels professionals pugui arrencar? No li preocupa que pugui ser un foco de contagi? Ens posem en el pitjor escenari. La preocupació la tenim indiscutiblement tothom, perquè ningú no està insegur de res. O sigui que... Però també jo m'aquiet en que és necessari que se jugui a futbol. Jo crec que jugant a futbol no hi ha contagis, no hi ha contagis. Ara, els contagis que se puguin produir avui en dia amb aquesta gent jove, jo me'n recordo que vaig fer una carta dirigida als futbolistes joves que fossin prudents. La veritat és que els joves, jo crec que en aquests moments és la part d'allà on hi ha més contagis, i el que hem de procurar és que nosaltres, els nostres cuidadors, i esperar que vagi bé. Perquè han fet tot el que han pogut. Hi ha un delegat de Covid, l'ha nomenat un metge perquè pugui ajudar en el club Modestos, s'ha fet feina. Hi ha un protocol molt difícil de categoria nacional. Hem posat un metge, que és en Teo Cabanes, que durà el control de tot això. I bueno, i la veritat és que ara el començament és complicat, la feina no és fàcil, però que jo crec que després serà una rutina. Bueno, després hi ha una altra qüestió que la gent també se demana, i és perquè a primera i a segona no poden entrar gent, perquè la UEFA sí que autoritza un percentatge de gent. Això va també afegit a la norma de la comunitat autònoma de turno, aquí ja sabeu el que hi ha, la gent vol anar al futbol, no hi pot anar, a segona B hi poden anar, a 100 metres de Sant Moix no hi poden anar. Qualque dia, president, no hauríem de posar d'acord, o no? Perquè... Seria molt important, seria molt important, perquè jo he assistit a través de la Federació Espanyola a partits, a finals, allà on no hi havia ningú, i la veritat és que és un espectacle que queda molt, molt, molt baix. Per tant, estic d'acord que hi hauria de haver gent. La veritat és que s'han de complir els requisits formals de tot el que marca el protocol, això és indiscutible, però que sí que jo crec que ha d'haver aquesta participació del públic. Sobretot, ja després, si m'ho anem al futbol de més petits, hi ha la necessitat que hi hagi familiars. Jo no sé si de vostè té inputs, té sensació que aviat podrà entrar gent en el camp de professionals? Sí, indiscutiblement que sí, perquè ja veiem, ara jo, per exemple, vaig veure Espanya, Ucrània, Espanya, i la sensació que em va donar apareixia que les grades estaven plenes. Però l'autoritzarà fer... Hi havia molta de gent. Jo crec que hem de ser prudents en tot, però estic completament convençut que guardant el protocol aquest que s'ha de tenir, que ha d'haver gent en el camp de futbol. Una darrera qüestió important també, perquè són mils i mils i mils de pares que si han de dur les soldotes s'entrenen, si no l'han de dur, si de moment les competicions no comencen dels menuts, d'infantils per avall, però bueno, també és una de les grans preocupacions de la federació, el més petit, perquè els grans
va fer-ho, però els nins, com ho tenim, això? Indiscutiblement, el que és d'infantil per avall, o sigui, d'alevins, benjamins i prebenjamins, de moment no poden començar. Molts apliquen perfectament el que és l'efecte bimbolla, l'efecte burbuja, que normalment empleen les escoles. Crec que marquen un poquet tant la conselleria com la sanitat, marquen un poquet el que fan en els col·legis, pues ho han de fer en el futbol. I, lògicament, també els queda més remei que fer-ho. Ara nosaltres confiem perquè a principi d'any puguin començar aquests més petits i en mig any poden fer una temporada cari-cari completa. Bueno, i no podem acabar sense la pregunta que me fa americana és fer-li. És que me coneixen el sobrant. President, 20 dies, com a màxim responsable del futbol espanyol, va haver de firmar qualque paper important. Quina sensació em va tenir, no és la primera vegada, com a president de la gestora, no sé, quina sensació li han quedat? De poder, de ser l'home més poderós del futbol espanyol? El primer de tot va ser una cosa que vaig tenir la meva dubte, no sabia exactament fins on podíem arribar, perquè gràcies a Déu va ser ràpid. Però jo he conegut gestores que han durat un parell d'anys. I la veritat no és que tenia aquesta incògnita, que no passava res, que no hi hagués denuncis, que no hi hagués procuradora o tot. La veritat que sí, que se van haver de firmar coses. La primera que vaig haver de firmar va ser dels partits de dilluns i els divendres, que normalment després me'ls van donar la raó, gràcies a Déu vaig dir, he acertat. Però que després, jo crec que és un puesto important de cara a lo que és el nostre món. Ser president de la Federació Espanyola és una cosa d'un nivell altíssim perquè mou infinitat de coses i lògicament ja vaig quedar molt satisfet. Vaig quedar molt satisfet i a més estic satisfet de lo que faig i estic satisfet perquè sempre trec el profit que hem de treure a vegades a Madrid per nosaltres. Tenim molt falta aquesta autoestima. Molt bé, jo li vull agrair al president que ens hagi rebut, com he comentat en el principi, que hagi molta de salut i que el futbol de Can Nostra segueixi, que no s'hagi d'aturar i que no s'hagi d'aturar tampoc el motor de la societat civil. Gràcies, president. Deia moltes gràcies a vosaltres també, indiscutiblement, penso igual que tu. El primer de tot és la salut, molt important que tinguem salut tots, desitjar la salut sobretot per tots els esportistes i per tots els altres, i a partir d'aquí ja veurem què passa. Moltes gràcies.